Em dic Raquel Molló, soc educadora social, mestra d'anglès, psicopedagoga i tinc un màster d'educació especial i em van diagnosticar Asperger o espectre autista als 40 anys. Jo mateixa, des que tenia 4 anys, notava que era diferent als altres. Veia que a la gent no li costava relacionar-se, de seguida tenia amics, però jo a vegades necessitava o estar sola en moments, o veia que jugaven els altres i a mi em costava, no em sortia els jocs que feien. Ensejava a casa. A les relacions socials, practicava la cara, les celles, si estaven amunt, si estaven a baix, per saber més o menys expressions, perquè jo només sabia trist o content. Imites. Però clar, al final, de tant imitar, és com si pugis a un escenari, imites o còpies a una altra persona, però clar, no ets tu. La teva part, Asperger, l'oblides, te la retires i et converteixes en l'altra. Quan vaig descobrir que m'havien diagnosticat, vaig caure en una depressió, perquè m'estava replantejant totes les coses que m'havien passat durant les etapes. Vaig tenir el suport de la meva família, del meu marit, del meu fill, som mare també. El fet de tenir el diagnòstic el que fa és que t'ajuda a conèixer-te a tu mateix, a saber quines capacitats tens i quines dificultats tens per a l'hora de trobar una feina, saber si se t'adequa a les teves capacitats. El que hi ha és molts recursos, per sort, a infància i adolescència, el que passa que a nivell d'adults i de vellesa no existeix res actualment. Fent la xerrada m'he trobat doncs, que hi ha adults que no han estudiat o estan tancats a casa i no surten per anar a la universitat. A universitaris que estan fent la carrera i que potser estan desmotivats. Jo trobo a faltar el que és l'acompanyament en si o recursos específics per a ells. S'haurien de cobrir sobretot els tallers, les habilitats socials, les teràpies que estan fent, perquè tot això ho assumeix la família, però a nivell privat. A nivell públic no està cobert.